Avui vens a fer-te una gammografia. És una prova que permet veure com està funcionant una part del teu cos. Per això, se t'administrarà una petita quantitat d'una substància que viatjarà fins a l'òrgan que s'ha d'estudiar, per a després crear imatges de l'interior del teu cos. Al cap d'uns minuts en la sala d'espera, l'Ola professional et cridarà i t'acompanyarà a la sala d'injecció del radiofàrmac. Allí et farà unes preguntes bàsiques per a garantir la teva seguretat. Et preguntarà el teu nom complet i data de naixement per a comprovar la concordança amb la petició mèdica. Si t'han realitzat abans una gammografia, per a saber si va haver-hi alguna reacció al·lèrgica. Si prens algun tipus de medicació. Si ets dona en edat fèrtil, et preguntarà si hi ha possibilitat d'embaràs. Et preguntarà si estàs en període de lactància, atès que s'haurà de suspendre durant unes hores després de realitzada la prova. Una vegada fetes totes aquestes preguntes, et farà signar el consentiment informat. És una fulla que conté tota la informació que és necessari que sàpigues abans de realitzar la prova. Després procedirà a injectar-te el radiofàrmac. Depenent de l'estudi, pot ser necessari esperar minuts o hores abans de la realització de les imatges. Durant aquest temps podràs romandre en la sala d'espera de pacients que han estat injectats amb el radiofàrmac. Beure aigua, en alguns casos, sortir a l'exterior i tornar a l'hora indicada. Quan tot estigui llest, el tècnic o tècnica tornarà a cridar-te i t'acompanyarà al vestuari. Et donarà una bata perquè estiguis còmode o còmode. Si la roba pot interferir en la imatge, hauràs de llevar-te-la. També et demanarà que retiris qualsevol objecte metàl·lic de la zona que s'estudiarà, com a arracades, collarets, botons o cremalleres. Quan sigui el moment de prendre les imatges, el tècnic o la tècnica t'acompanyarà a la sala d'exploració, t'ajudarà a col·locar-te en la llitera en la posició adequada, de manera acurada, per a obtenir la millor visualització de les estructures. És molt important que et mantinguis el més quiet o quieta possible. Quan comenci la prova, l'Ola tècnica estarà observant-te des de la sala de control. Quan hagin acabat, l'Ola tècnic t'avisarà que pots tornar al vestuari per a canviar-te. Ell o ella no pot donar-te un diagnòstic. El teu metge serà qui revisi les imatges i t'expliqui els resultats. Recorda hidratar-te molt bé després de la prova.